Hola i benvinguts de nou a Temps d'Església, l'espai audiovisual del Bisbat de Girona. En aquesta ocasió ens hem desplaçat a l'Hospital Josep Trueta i concretament ens trobem al nou oratori que es troba situat al vestíbul del centre. Avui parlarem amb mossèn Sebastià Upí, que és el delegat diocesà de Pastoral de la Salut i també responsable i cap d'unitat del Servei Emocional i Psicològic de l'Hospital Trueta de Girona i del Santa Caterina de Salt. Benvingut, mossèn Sebastià. I benvinguts també vosaltres. Molt bé, bueno, ens trobem en un espai completament nou, gairebé recent inaugurat, per entendre'ns. El mes de desembre passat. Què ha sigut el motiu que ha portat a fer el canvi d'ubicació de l'oratori de l'Hospital Trueta? Adaptar-nos a les necessitats sanitàries. La irrupció del Covid ha fet crear noves places d'UCI. Aquestes noves places d'UCI s'han concentrat a la novena planta, llavors aquestes places comporten també uns serveis i això ha fet de resituar tots els elements que hi havia a la novena planta i un és la capella que ha passat a ser aquest oratori d'accés a la porta principal. Bé, ja entrant en matèria, ha passat un any, just ara es compleix un any de l'inici de la pandèmia, de l'inici d'aquesta crisi sanitària i social en la qual encara ens trobem immersos. Com ho ha viscut vostè des de dins de l'hospital i com ho està visquent ara, que ja es veu una mica, això sembla, la llum al final del túnel? Doncs ho hem viscut com tothom, amb preocupació. Les informacions que teníem al mes de febrer i començaments de març no ens fèiem pas imaginar el que viuríem a mitjans per aquestes dates ara fa un any. Van ser uns dies molt intensos de tot plegat i que ens van deixar tots nosaltres muts, però sí que vam respondre de la millor manera que van saber tots plegats. Anem enrere i situem-nos exactament en els primers dies. En quin moment prenen consciència de la gravetat de la situació? Jo, en el meu cas, anant a portar una comunió amb una senyora, el Celsia, que li donen la comunió i l'endemà me truquen dient que m'haig de quedar a casa, que és pacient amb Covid, i com que he estat contacte estret, m'haig de quedar a casa a espera de símptomes i de PCRs. Això la setmana passada va fer un any. Això és un impacte. Una cosa tan senzilla com una comunió, l'exposició de contagi que pot ser. Jo aquell dia vaig marxar plorant de l'hospital. Vaig plorar com mai dintre el cotxe, perquè me feia por que jo l'hagués pogut agafar, però també me feia por que en les darreres últimes hores que havia fet vida normal hagués passat algú altre. I aquesta és la preocupació que ens va fer generar molts professionals una por i també autoconfinar-nos d'una manera que bueno, jo els de casa, la meva mare, no la vaig anar a veure fins a finals de maig. Perquè era això, estàvem en aquesta situació tan volàtil, amb tanta poca informació, que vam fer el millor que vam saber. Clar, en aquell moment, vostè com a cap d'unitat del Servei Emocional i Psicològic del Trueta i també del Santa Caterina, com van organitzar-se? O sigui, com es va traslladar tot això amb l'equip que vostè doncs encapçala? La qüestió és que en aquell moment es va produir una cosa que mai no s'havia produït, que és que davant la situació que tots vèiem que era totalment nova i que teníem d'ajuntar esforços, doncs el suport emocional psicològic va passar sota la direcció de salut mental. Llavors això ens va permetre reforçar l'equip amb psicòlegs de salut mental de primària,
també amb altres psicòlegs d'altres entitats que col·laboren, i la qüestió és fer un equip que aquest equip doncs, es van poder repartir entre el Trobat i la Santa Caterina, érem 14 professionals, a part d'un capellà, érem 15. I això va permetre poder donar una resposta emocional a tothom, d'acord amb les seves necessitats. Però vam passar a ser un equip de 14 professionals i jo com a capellà. Especialment en aquells dies, què el va ajudar a tirar endavant? Què és el que li donava força per poder seguir, doncs, fins i tot no, psicològicament, doncs, al capdavant d'aquest equip? Eren vigílies de Setmana Santa i mai de la vida havia descobert, intuït, com la creu me podria ajudar a trobar la serenor que en aquests moments, en més d'una ocasió, m'atrontollava. Hi ha alguna pregària en especial, alguna cosa que l'ajudés? La pregària del centurió. Senyor, no sóc diner que entreu a casa meva, digueu només la paraula i serà salva la meva ànima. I aquí, molts de silencis. I en els silencis trobava pau. És que eren dies que les paraules es torbaven. Portaven una persona a correcuita amb ambulància, amb un pronòstic, i al cap de res d'entrar a urgències, a vegades ja podia ser... És que... Va haver-hi 15 dies molt intensos per tots. I que tots vam respondre de la millor manera que vam saber, amb la ciència que sabíem. Possiblement, a dia d'avui, algunes coses les faríem diferents, possiblement, però és que en aquell moment no sabíem millor fer-ho. La pèrdua de tantes persones en poc temps devia ser... Va haver un dia que vam acompanyar 9 èxitus, 9 persones. Van haver-hi dies que... no, la mort no ens donava cap treva. I a la que... De que semblava que sí, després corries, van ser dies molt, molt d'usos, que fins i tot, a la que, fins que no vam saber el mes començaments d'abril, exactament el dia de la Dolorosa, girar la tendència, és a dir, que a partir de la festa de la Dolorosa els èxitos van passar a ser, en comptes de ser el primer nivell, a ser la part pesant, a donar les altes, fins a aquell moment va ser dur. Va ser dur perquè acompanyaves famílies, acompanyaves companys professionals i te sostenies tu com podies perquè és que no, la paraula desbordament la vivíem sense donar-nos compte. De fet, una de les qüestions que es va comentar més també va ser el fet que molta gent doncs, moria sense poder acomiadar-se dels seus familiars, dels seus éssers estimats. Vostè em comentava també abans de l'entrevista doncs, que la tablet no, va ser un bon aliat en aquest sentit. Com ho van gestionar tot això no? Al principi i sobretot com anava avançant tota la pandèmia? Mira, la primera setmana vam optar pel telèfon. Però vam descobrir que el telèfon
pels malalts que eren respiratoris, la majoria de, amb Covid, el telèfon no era una bona aliança perquè la trucada, més que donar calma, creava molt més fatiga en tothom. Llavors ens van dir, el telèfon no ens va bé, va, anem per la tablet. I a la tablet el que sí que ens agraïa és que l'hospital, quan els van demanar les tablets, es va fer una campanya i aquesta campanya tothom va respondre que res, si van demanar les tablets el dilluns, el dimecres ja les teníem operatives. Llavors amb les tablets va ser l'aprenentatge de com fer-les, de com ajudar que la visualització ajudés a trobar calma i no pas a potenciar més el neguit. Llavors van anar fent escola, van anar aprenent, perquè sobre aquesta matèria tots estaven molt novells. I la qüestió és que la tablet, en el meu sentit, doncs m'ha estat una ampliació del sagrament que jo com a capellà he viscut a l'hospital, no? Si a l'hospital, doncs, faig la missa i després porto les comunions perquè la gent se sentin estimades per aquesta església que hi ha fora, que en formen part, doncs amb la tablet, doncs, amb una visió molt més mundana, el que feia era també portar-los a aquesta comunió de la família, de les amistats, que la distància que es provocava per les normes que ens estaven establint com a hospital, doncs amb això fèiem una petita finestra, no? I amb la tablet, doncs, anàvem fent, vam anar aprenent i podem dir que hem fet un bon consol. Però van tindre d'aprendre i aprendre sobre la marxa, i en aquesta marxa, doncs, amb aquesta preocupació per aquesta sensació que ara la podem mig intuir, però que en aquell moment era de desbordament, no? Va, però... I demà? No ho sé, acabem avui. Era així. Perquè tampoc no et podies permetre el luxe de pensar molt cap enllà. En quina mesura el fet de creure, el fet de bueno, sigui la religió, doncs, catòlica, o sigui una altra religió, o sigui, no, creure en la transcendència, contribueix a una major comprensió, fins i tot acceptació del sofriment, de la mort? Jo, aquests dies que he tingut l'oportunitat amb les tablets d'acompanyar a tothom, i que en aquest tothom descobreixes, doncs, la seva vivència religiosa, el que m'he donat compte que és que la fe en Jesucrist, ja sigui des del catolicisme o des de les confessions evangèliques o fins i tot per les esglésies ortodoxes, aquest símbol de la creu ens ha ajudat. Ens ha ajudat perquè cert que ens deixava muts, però la nostra fe ens mou amb una esperança després de la creu. I això ens movia a esgarrapar, i en aquest esgarrapar també a tenir la fe de la senyora, de la mare de Sirofenice, no? Que diu Jesús, fins i tot les engrunes alimenten. Doncs sí, petites coses que ens donaven aquella petita empenta que necessitàvem per portar el dia millor. I amb els musulmans, doncs, no tenen una creu, però sí que he descobert que tenen uns versets del Corà que també ajuden a trobar aquesta pau a nivell d'ells i a nivell de la comunitat, no?
I els que ho vivien sense aquest fet religiós, sinó des de la seva espiritualitat, doncs descobreixes que en aquest món trobar-te algú que no cregui, missió impossible. Tothom creu. Tu. Perquè hi ha una cosa que tothom s'hi agafa. Digue-li el nom que vulguis, digue-li com vulguis, però... ja està. I el que sí que m'he donat compte és que amb aquests mesos intensos i amb aquesta possibilitat de conèixer tant i tanta gent, no creure, trobar-me un que no cregui, no l'he pogut pas trobar. Perquè tots tenim un rau-rau espiritual que et mou a... que et gesti així d'agafar-te. I davant, en fi, de totes aquestes estones d'acompanyament, la pregunta de per què Déu permet això, per què Déu permet aquest sofriment, per què Déu permet doncs, aquest final, que, com responia davant d'això a la gent que li devia doncs, comentar? Jo amb qui s'enfadava amb Déu el deixava que estigués enfadat. Perquè si tu estàs enfadat amb Déu, els motius són teus. Jo Déu no l'haig de defensar. Perquè no soc ningú per defensar-lo. Soc un pobre capellà d'hospital. No soc pas el cap defensor seu. Llavors, qui té la necessitat d'estar enfadat amb Déu, i aquest enfadament l'ha d'ajudar, jo no li puc qüestionar. Però sí que puc... compartir que des d'una visió així de confiança, jo crec que han tingut l'experiència de molts de nosaltres de poder tenir petits pessics de Déu. I que Déu s'ha manifestat en moments que han sabut fer-nos costat de manera sorprenent. És a dir, tot el personal que està en un hospital, que des del minut zero s'hi han llançat, fent el millor que saben i fent sacrificis personals pel bé de la comunitat, jo crec que allà hi ha alguna petita cosa. La gent que fora ens ajudaven a fer mascaretes, a portar-nos bates, a respondre amb la campanya de les tablets. Tota la gent que en aquell moment s'ha descentrat de la seva preocupació per dedicar-se als altres, jo crec que allà podem dir que hi ha una petita experiència de Déu, no? L'any passat ens vam quedar sense la processó dels dolors. Però molta gent va fer de dolorosa en allò que menys s'ho esperava i amb menys qui s'ho pensava. Jo crec que aquí hi ha, segons Déu, on era Déu. I a mi això m'ha consolat. I amb tot aquest temps d'anècdotes, de moments així doncs, que l'han tocat, n'hi deuen haver molts. No? No sé si em voldria destacar algun, em voldria comentar algun, que, ostres, això em va arribar, no? Alguna conversa, alguna situació que no s'esperava, alguna reacció. Són tants moments. No te'l sé dir. Però hi ha moments que només a pensar ja m'estan saltant les llàgrimes. Deixem-ho aquí.
un dia a dia durant aquest temps de pandèmia, com el podries descriure? Doncs un dia a dia d'aquesta pandèmia era molt simple. Arribar a l'hospital, posar-nos la bata i amb l'equip, que aquí érem 7 persones, doncs tot compartint un petit cafè, ja planificar-nos el dematí com aniríem fent. I a partir d'aquí, doncs, afegir les petites coses que ens podien portar de variació, no? Per exemple, jo en el meu cas, com a equip, doncs, el que assumia principalment tot el que era acompanyaments religiosos i també acompanyaments espirituals. Llavors, amb aquesta vessant, doncs, anàvem treballant tots aquests temes i llavors fins allà a les 12 del migdia, que a les 12 del migdia després hi havia el tema de fer petits feedbacks amb les famílies amb el telèfon. Trucaves a la família per dir-li que he estat amb la vostra persona estimada, amb l'avi, està bé, els metges suposo que allà us deuen haver trucat, sí, ja m'han trucat el metge, doncs bueno, feies aquest petit acompanyament del que els havia dit el metge, amb el que tu havies viscut, i llavors doncs, a partir d'aquí deies, bueno, demà us sembla que fem una tablet per poder-lo veure? Ai, sí, que ens faria gràcia, aviam com. Llavors intentàvem sistematitzar la tablet. I així, doncs, fins allà a les 3, que ja tancàvem tot aquest capítol de comunicacions, ens assentàvem, fèiem una petita planificació del que podria haver-hi a la tarda, perquè a la tarda doncs, ens quedaven de tot l'equip un de referent, de guàrdia, per acompanyar situacions de mort sobtada o de final de vida. Si era final de vida, doncs intentaven saber els elements i les informacions adients per poder continuar la tasca que havia fet el nostre company. I així, doncs, anar tancant per anar l'endemà. L'hora d'entrada la teníem tots clara, a les 8. L'hora de sortida a la que ens trobàvem. I a vegades l'hora de sortida podia ser a les 3 i un quart de 4 tornaves a entrar. Però vam fer entre tot l'equip l'expressió coixí, crec que va ser una meta que amb molta humilitat vam arribar a complir. I llavors, al cap de setmana, doncs l'equip quedava reduït, ja no érem 7, sinó perquè tenim de reposar una cosa i una altra, llavors fèiem equips de 3, i llavors amb aquests equips de 3, doncs el que fèiem era el dematí fer una planificació i després el cap de setmana anar-ho respondent en dos torns. Creu que amb tot plegat, ens ha ajudat a prendre més consciència de la fragilitat humana? Jo crec que tot plegat hem après dues grans coses. La primera de la fragilitat i l'altra de la mort. La descoberta de la mort en solitud no volguda ha estat un mastegot molt fort per tots. I aquesta mort als hospitals s'ha intentat apaivagar amb tota la presència de tots els que són bates blanques, no? Perquè durant aquells dies tant una infermera com un metge, com un auxiliar, com jo, com una companya de psicologia, tots hem donat la mà i hem fet costat. Que aquella mà en aquell moment hagués pogut ser
la d'un familiar, ens hagués agradat, però com que no podia ser, era la nostra. I hem fet tot per això. Però la bufetada de la mort, i amb aquesta expressió tan dura de solitud no volguda, i després aquesta gran fragilitat de salut, que avui tot va bé i demà tot està esgafat en serrells, i que això també fa que a dia d'avui també tots nosaltres, com que estem amunyegats per aquestes dues coses, siguem tan cautelosos amb tot. Al principi dèiem que semblava que hi havia llum al final del túnel. Ara tot està una mica més relaxat, tot i que continua havent-hi casos, continua havent-hi gent, doncs, que va morint. Com veu l'esperança? Quin paper hi juga? Jo l'esperança no l'he perdut de mai. Cert que jo en el seu moment pensava que això pel juny de l'any passat ja estaria resolt. No ha estat així. Cada cop tenim més informació de què fer i què no fer. És qüestió de no prendre mal. I en aquest aniversari, en aquesta situació de dir portem un any, i que tant tu com els teus, com la gent que no hagin tingut aquest sotrac, ja és per estar agraït. I a nivell de tots plegats, aviam, estem una mica més ben calçats de com van començar el març. Hem de continuar. I en aquest continuar, com moltes altres malalties, hi sabrem conviure. Molt bé, doncs moltes gràcies, mossèn Sebastià Aupí. Ha estat un plaer poder, doncs, conversar amb vostè un any després de l'inici de la pandèmia. I a vostès, moltes gràcies per la seva atenció. Ens retrobem de nou al proper programa de Temps d'Església.